Claro. Molt bona tarda. Molt bona tarda, benvinguts. Deixarem un minut que el professor Petrones pugui posar... ¿Vos compren el catalán? Yo menos, comer italiano. Es perfecto, es perfecto. Es la ventaja de los países mediterráneos, al menos una buena parte, sí, que podemos entender muy bien. Bueno, los benvinguts y agraïts per la seva presencia, de la mateixa manera que agraeixo la presencia del moderador, del presentador, l'Alfred Pastor, que fa la introducción del tema y la introducción del ponent, y agraeixo naturalmente la presencia del propio ponent. Y només cuatro observaciones de manera muy concreta. Una que para mí es estimulante y es interesante constatar que el moderador y el ponent, venint d'orígens científics o intelectuals diferents, tenen una cosa molt important en comú, a més de la saviesa, i és que són dos humanistes. El que sabem que a la taula tenim dos humanistes i mig, jo vaig canviar de, quan sigui gran potser hi arribaré algun dia, però tenim dos certificats que són el professor Petroni i el professor Pastor. Segona observació, el tema que avui tractarà dins de la conferència principal del professor Petroni, que és l'economia social de mercat en el món d'avui, em venia a fer il·lusió constatar o remarcar o explicitar que això de l'economia social de mercat va ser un invent molt important del segle passat i probablement és difícil mesurar i ponderar i allò, ordenar, prioritzar, però probablement va ser del món socioeconòmic l'invent més important del segle XX. A mi aquesta és la meva impressió, i llavors puc tenir la tranquil·litat de dir-ho davant del control d'Alfred Pastor i del professor Petroni, perquè si no és així ja ho corregiran. Jo ho dic tan tranquil i vostès diran el que li sembli oportú. I finalment, que em fa molta il·lusió, que literalment a tres dies del Brexit, tres dies després de l'hora dels adeus, tenim amb nosaltres un europeu, europeista convençut, veí nostre, amic nostre, italià i afincat a Roma, que era el professor Petroni. Em fa molta il·lusió, però els he de confessar, miri, molt sincerament, jo en diversos països d'Europa ara tinc probablement més simpatia o més carinyo que el Regne Unit. El Regne Unit, portem Itàlia, França, Portugal i algun altre. Però el moment de l'hora dels adeus em vaig sentir molt emocionat. Em va ser molt greu que els nostres amics, germans, cosins, anglesos, marxessin. Em va ser molt greu. Potser algun dia, jo no ho veuré malauradament, però potser els meus nets veuran algun dia que tornen a la casa comuna, perquè mentrestant els europeus que restem en aquesta casa som capaços de continuar construint un continent solidari, just, progressiu, dinàmicament, econòmicament dinàmic i bo per a la humanitat. Però tanco el parèntesi i li passo la paraula al Fred Pastor, que farà la introducció del tema. Gràcies, Fred. Molt bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, voldria introduir una mica el professor Petroni. Després parlaré una mica de situar la seva conferència, d'explicar per què avui, l'any 2020, estem parlant de l'economia social de mercat, que és una cosa que va néixer en 1948. El professor Petroni té una obra molt extensa en filosofia de la ciència, història de la ciència, escrit sobre el Popper, escrit també sobre ètica catòlica i la societat de mercat, escrit de ciència política, té un treball que es diu El federalisme possible, que hauria d'interessar-nos molt, escrit també sobre bioètica, i finalment, no és l'última, però entre la seva obra hi ha un paper que es diu L'economia social de mercat, una visió liberal, que suposo que serà el tema de la seva conferència d'avui. Voldria situar el tema d'avui dient que des de fa ja anys estem incòmodes amb el marc intel·lectual que, sobretot com a resultat de l'obra de l'Adam Smith, és el llegat que tenim de l'Adam Smith
els economistes. L'Adam Smith comença la seva obra dient: la manera d'augmentar la productivitat és la divisió del treball. La divisió del treball neix de l'intercanvi. L'intercanvi neix d'un instinte, una inclinació instintiva de l'home a intercanviar coses entre ells. I aquesta és una visió que nosaltres hem pres com si fos una visió històricament certa. I, no obstant, l'antropologia més moderna ens descobreix que això no és veritat. Hi ha societats que no tenen intercanvi, hi ha societats que tenen intercanvi sense tenir mercat, societats que entre elles s'intercanvien regals com un ritual especificat d'una manera molt rígida, que no tenen diners perquè no tenen diner perquè no els fa cap falta, i a les societats hi ha una divisió del treball sense que hi hagi mercat. A cada membre d'una tribu se li assigna una feina que és la que li correspon fer per les seves dots naturals. O sigui que aquesta construcció del mercat és una construcció ben real, però és una construcció relativament moderna. I nosaltres hem arribat a fer-ne quasi com el prototip de la relació humana, és a dir, les relacions humanes com si fossin fonamentalment relacions de mercat, relacions de compra i venda. Les relacions que no són així són relacions una mica estranyes, quan és més aviat al revés, és a dir, són les relacions de compra i venda que són les relacions especials. La major part de les relacions que tenim o que hauríem de tenir entre humans no són relacions comercials, són relacions d'un altre ordre. És més, fins i tot a dintre del mercat hi ha relacions que no són de compra i venda, que estan governades no pel principi de l'intercanvi d'equivalents, jo et dono una cosa i tu em dones una cosa equivalent, sinó pel principi de reciprocitat. Jo et dono una cosa i espero que quan a mi em faci falta tu me'n donis una altra. No té per què ser la mateixa, no té per què tenir el mateix valor, però ha de ser una cosa que correspongui a el que jo t'he donat a tu. No és una compraventa, però és una relació ben real. A dintre de les empreses, per exemple, no hi ha relacions de compraventa, hi ha moltíssimes relacions de reciprocitat. El contemplar aquestes coses serveix per fer les relacions humanes una mica més humanes. I ens porta també a posar una reserva a allò que en diem les lleis del mercat. Les lleis del mercat no són lleis físiques, les lleis del mercat són lleis que fem nosaltres. I si haguéssim de dir, ens diu, no, és que això és una llei del mercat, no és una llei del mercat, és una resposta a determinades inclinacions de certa gent, però la resposta podria ser perfectament diferent. Tot això només serveix perquè nosaltres no pensem en el mercat com una màquina intocable, ni com una cosa que no podem modificar. Està en les nostres mans modificar-ho. No vol dir que sigui fàcil modificar-ho. No vol dir que sigui fàcil. Això que nosaltres diem les lleis econòmiques són en gran part la resposta a uns instintes que tots tenim, que són els instintes de l'acumulació material i de la codícia. No són els únics instintes que tenim ni són els millors, però són uns instintes reals i són uns instintes poderosíssims. I per tant, pensar que un pot canviar aquestes lleis del mercat així per les bones és un error, i sempre que s'ha intentat fer així per les bones s'ha fracassat. Però no pensem que perquè són difícils és perquè tenen una, per la seva naturalesa, estan fora del nostre control. No estan fora del nostre control, són lleis humanes. Molt bé, això és per situar l'economia social de mercat com una de les respostes que s'ha volgut donar a una cosa molt, molt divertida, que és el que ara en diem el capitalisme salvatge. Hi ha un historiador americà que diu: a mi fa gràcia quan sento parlar de capitalisme salvatge. Diu, és com si parléssim de l'agricultura salvatge. No hi ha una agricultura salvatge. Diu, els mercats són cultivats. Tots els mercats són cultivats. El que passa és que hi ha moltes maneres de cultivar-los i cada manera de cultivar-los dona uns resultats diferents. Això jo trobo que és una frase molt enginyosa, perquè diu, els mercats que existeixen no són mercats salvatges, són mercats que estan cultivats per satisfer determinats interessos. I llavors, es poden canviar? Es poden canviar. És fàcil canviar-los? No és fàcil canviar-los, però no diguem que és impossible, com és impossible que una pedra la deixis anar així i vi, puja amunt. Això sí que és impossible, però el canviar els mercats no és impossible.
Bueno, l'economia social de mercat és una resposta a allò que, com deia ara, se'n deia el capitalisme salvatge. Els altres en diuen l'edat daurada del capitalisme. Són els últims 20 anys del segle XIX fins al començament de la Primera Guerra Mundial. Són uns anys que es caracteritzen per alguns per un progrés material molt gran, un enriquiment extraordinari d'alguns i al mateix temps un grau de desigualtat extremadament fort, una desigualtat enorme entre els més rics i els més pobres. Això desapareix amb la Primera Guerra Mundial. Per què? Per la destrucció que ocasiona la Guerra Mundial. La desigualtat baixa i, de fet, no es torna a recuperar fins als nostres dies. Els nostres dies està com estava llavors. Llavors, després d'això, ve la Revolució Russa, les revolucions que hi ha als països de Centre Europa, finalment ve Hitler a Alemanya i la Segona Guerra Mundial. I al final de la Segona Guerra Mundial Alemanya està en runes i es tracta de reconstruir Alemanya. I llavors hi ha un dilema, com reconstruïm Alemanya? Amb una economia de mercat, que és evident que ha fracassat, perquè l'economia de mercat és el que hi havia entre 1890 i 1930, i primer hi ha la Guerra Mundial, després hi ha les revolucions, després hi ha la crisi, és a dir, que l'economia de mercat està molt desprestigiada quan arriba al final de la Segona Guerra Mundial, ho fem amb una economia planificada. I és aquí on veu la llum l'economia social de mercat. Les arrels són una mica anteriors, venen de l'ordoliberalisme alemany, el Hayek i companyia, però l'economia social de mercat neix llavors. L'obra més coneguda és l'obra d'un senyor que es diu Alfred Müller Armack, que l'escriu el 1946, em sembla, i amb aquella obra el Ludwig Erhard guanya les eleccions en 1948. I la tesi que només faig que apuntar-los, i segurament apuntar-los malament perquè el professor Petroni és el que ho farà bé, és que el mercat és la millor manera d'assignar els recursos i de maximitzar la producció. Recordem, Alemanya l'any 1948 produir és molt important, s'ha de reconstruir tot el país. La millor manera d'aconseguir això és el mercat. Ara, sabem que el mercat és eficient, això ho fa molt bé, però no és equitatiu. No redistribueix els productes, el fruit del que produeix el mercat, no els redistribueix de manera equitativa. D'això ja se n'ocuparà l'Estat. I llavors aquesta combinació d'economia de mercat i redistribució és l'economia social de mercat. Hi ha una cosa que val la pena notar, i és que moltes vegades l'oblidem. El principi fonamental del liberalisme no és el que cadascú faci el que vulgui. El principi fonamental és la responsabilitat. És la responsabilitat. Amb una ideologia més d'esquerres, que podríem dir, la responsabilitat té un paper secundari. Amb el liberalisme i en particular amb l'economia social de mercat és un paper central. Bueno, a aquesta economia social de mercat li devem 30 anys de prosperitat a l'Europa continental. Els anglesos, que ara se n'han anat, se'n reien d'això del capitalisme renal, no? Deien que era una cosa cursi i que no era ineficient i tal i qual. Però ens ha donat 30 anys de prosperitat. Però en canvi ara sembla que haguem arribat a un límit, que això ja no és suficient. La desigualtat ha tornat a augmentar, etcètera, etcètera. I llavors, per explicar per què segueix valent la pena parlar de l'economia social de mercat, tenim el professor Petroni, al qual cedeixo la paraula. So sorry to speak in English because... Ho lamento molt, però he de parlar en anglès. ...this in Italian, perquè... They are very similar languages. Tot i que l'italià és molt similar, he entès el 95% del que tu ens comentaves, però malauradament no puc parlar en català. Parlaré en anglès. En primer lloc, m'agradaria dir que estic molt content de ser aquí. Moltíssimes gràcies per la invitació. I estic molt content per dos motius.
la Caixa Foundation. En primer lloc, perquè sóc aquí, a la Caixa i al Club de Roma. To be member from 15 years, jo sóc membre del Club de Roma des de fa molt de temps. Sóc membre de la Fundació Aurelio Peccei, que va ser el precursor del Club de Roma. Per tant, està molt vinculat amb la feina que jo faig en els últims 50 anys. I a més a més, durant bastant de temps vaig ser membre també de la Fundació Companyia de San Paolo, que és la fundació bancària més gran d'Itàlia. Per tant, jo crec que té molt de vincle amb la Fundació La Caixa. Fa uns pocs dies el president em va dir, de fet, que el saludés. La Fundació La Caixa i la Companyia de São Paulo formen part del model social d'Europa, el model social que anomenem l'economia social de mercat. Per tant, em sento com a casa. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat. És un plaer i un honor estar aquí al Palau Macaya de l'Obra Social de Caixa. En primer lloc, m'agradaria dir que jo soc professor universitari, per tant, ho lamento. Segur que la primera part de la meva ponència serà avorrida. La nostra feina és aquesta, avorrir el personal amb conceptes. Ara bé, també intentaré compartir algunes dades que puguin ser una mica més interessants. Hi ha un molt eminent que ens recorda que l'economia social de mercat ha representat la base de les polítiques econòmiques de la República Federal Alemanya des dels anys posteriors a la Segona Guerra Mundial. Les polítiques aplicades per Gerhard, per exemple, estaven inspirades directament per les idees desenvolupades per un conjunt de pensadors socials com Mühlenhaber, a qui s'ha referit, Mühlenlutz, Huygens i Herer. Herer, per exemple, també era un enorme pensador. No ens ho podíem imaginar, però hi havia primers ministres que eren grans pensadors. Avui la situació ha canviat radicalment. Aquest fet és força significatiu. Ho és perquè suposa un exemple que l'economia social de mercat és un exemple de la veritat. És a dir, del que diferents pensadors i diferents ideologies, com Keynes, per exemple, o von Hayek, consideraven, tenen dues ideologies molt diferents, però estaven d'acord amb els principis de l'economia social de mercat. Ells argumentaven que el que empuja el món cap endavant són les idees i no els diners. Per què? Perquè la gent pensa en els seus interessos en funció de les idees, és a dir, les idees venen primer i els interessos venen en segon lloc. L'economia social de mercat és el resultat de l'elaboració teòrica de dos grups d'interès molt diferents. Per tant, té dues fonts diferents. Hi ha l'escola de Friburg, i els personatges principals van ser Walter Huygens, Franz Böhm, Lutz i Fritz Meyer. Ells també eren coneguts com els neoliberals. El segon grup de pensadors està representat per Nurekhammer, Alexander Rostov i Wilhelm Röpke. Aquest últim també va exercir una influència considerable a l'Església Catòlica i, a més a més, fins i tot en Nili. Era fet amic de Luigi Audi, el primer ministre italià, fins al 57, i un gran economista de fet. L'economia social de mercat va ser inventada l'any 1946, com hem dit abans. Per tant, té diferents arrels. Hi havia advocats, polítics, economistes, immersos en la definició d'aquest concepte. El fet d'haver de descriure noves institucions econòmiques i polítiques després del règim nazi va tenir un impacte significatiu en la manera com l'economia social de mercat va ser concebuda i com concebia també el concepte de l'espontaneïtat de les institucions de mercat. Sempre hi ha una diferenciació clara entre diferents visions del liberalisme. Podríem dir, per exemple, que hi ha el neoliberalisme anglosaxó i el liberalisme europeu o continental. I són molt diferents, de fet. No estan pas oposats, però són diferents pel que fa a la seva naturalesa. Quin problema tenim aquí sobre la taula? Tal com ha comentat l'eminent
Però és això. Doncs les institucions de mercat, dèiem, són espontànies o requereixen de regulacions? I en el segon cas, quin tipus de regulacions es necessiten? Perquè, esclar, si posem massa regulacions no funcionen. I si no regulem prou, tampoc funcionen. Per tant, hem de trobar l'equilibri. L'objectiu fonamental de l'economia social de mercat continental tenia precisament per objectiu trobar el punt d'equilibri entre la regulació, l'accés de regulació i l'absència de regulació. Recordem que una de les línies fonamentals de l'economia liberal anglosaxona diu que el mercat és espontani. Diu que, en primer lloc, la tendència a cooperar i a fer comerç és una característica natural del ser humà. Aleshores, si anem a Roma, al carrer que hi ha a la vora del Tíber, hi veurem ruïnes del segle IX abans de Crist. En el segle IX Roma no existia, però hi havia una ciutat. Hi havia una ciutat on la gent del Líban i d'Israel i feien ja negocis al segle IX abans de Crist. Per tant, el comerç ja existia al segle IX abans de Crist. Això és així. Ha passat a tot arreu del món. Hi ha després un segon element que cal prendre en consideració. El mercat, dèiem, és espontani des del punt de vista anglosaxó, perquè només arribarem a l'eficiència quan permetem que l'oferta i la demanda trobin un punt d'equilibri i hi hagi també un poder legislatiu que estableixi unes normes del joc per tal de resoldre les perversions del mercat, oi? Cal doncs garantir els drets de propietat i les activitats legislatives útils per l'economia del mercat són simplement eliminar els privilegis de determinats grups socials. Aquesta és la visió anglosaxona, eh? Eliminar tot allò que va en contra del principi de la propietat. Aquesta és la visió anglosaxona. Segons els anglosaxons, si regulem més, tenim un problema. En relació a aquesta perspectiva del liberalisme, l'economia social de mercat va anar avançant a través de tres tradicions diferents. Segons els alemans, els suïssos i els italians, i fins i tot els espanyols, va evolucionar per una via i en els anglosaxons va evolucionar des d'una altra òptica. Hi ha tres elements, dèiem, que s'han de prendre en consideració. El primer d'aquests elements és el següent. Ens cal un sistema econòmic i monetari amb regulacions, perquè si no hi ha regulacions no hi ha sostenibilitat. Per tant, l'Estat ha de gestionar les relacions entre els diners i el crèdit. Clar, diner i crèdit no és el mateix. El crèdit és una cosa i el diner és una altra. Per tant, l'Estat ha d'intervenir en l'oferta i demanda entre diner i crèdit. L'economia social de mercat difereix també pel que fa al paper de l'Estat i pel que fa a les polítiques contracícliques. Fins i tot l'economia social de mercat es planteja el tema dels contracicles. Jo soc liberal, però clar, els liberals tampoc no estem d'acord. Ens agrada molt lluitar entre liberals i barallar-nos. Hawking, per exemple, sempre es va oposar a les polítiques econòmiques discrecionals. Per exemple, si creus que l'Estat ha d'intervenir en un cicle de negocis, en un cicle econòmic i en el crèdit, com intervenir-ho, com fer-ho, de manera discrecional o no? N'hi ha que estan a favor, n'hi ha que estan en contra, n'hi ha que diuen sí, cal intervenir els mercats, però tampoc no descriuen com. El Banc Central Europeu, de fet, es va fundar sota aquest principi, el principi de la intervenció en el mercat del crèdit. Gran error, jo crec. Fa molts anys, això ja. Després hi tenim els crítics de l'economia social de mercat. Els liberals anglosaxons consideren que el mercat sol acaba generant monopolis i càrtels que van en contra de la llibertat perquè acaben controlant l'economia en el seu conjunt. L'economia liberal de mercat i els seus representants estan especialment preocupats pels monopolis i els càrtels. Avui ja no ens preocupem tant per això perquè no n'hi ha tant, oi? Per què hi havia tanta preocupació al respecte? Perquè en l'època de preguerra d'Alemanya, l'economia alemanya de preguerra, l'economia social de mercat i els seus filòsofs consideraven que s'havia de limitar el poder de l'Estat per tal d'assolir un mercat lliure ben florit, però també es considerava que també s'havia de limitar
from here, l'avarícia excessiva dels individus. I és, dir, és allà on van entrar les polítiques de competència, on van començar a desenvolupar-se polítiques de competència. Fins a la Primera Guerra Mundial hi havia doncs, molt poques polítiques en matèria de promoció de la competència i els principals emprenedors, les grans empreses, van acabar constituint-se en càrtels i aquests càrtels van carregar-se l'economia de mercat. I quan va arribar Hitler no va haver de fer res perquè ja no hi havia economia de mercat. Es va fer amb el càrtel i va tenir el poder de tot. Hitler va acabar socialitzant totes les empreses alemanyes, però li va ser molt fàcil perquè totes estaven agrupades en càrtels. És a dir, els càrtels van facilitar un munt l'expansió del nazisme. Els liberals sempre vigilen els càrtels perquè acaben destruint el mercat i aplanen el terreny perquè arribin mals polítics. Els Estats Units mai no han tingut aquest problema perquè el mercat treballa molt millor als Estats Units. Bé, tercer argument. Un enfocament basat en el laissez-faire acaba comportant una situació inacceptable des del punt de vista de la justícia social, ho ha recordat el meu col·lega. I això té tot el sentit del món. En primer lloc, cal destacar el tema dels salaris com a concepte que té a veure amb la productivitat marginal. I això no afecta només alguns individus, oi? Sinó a tothom. Després, la distribució dels ingressos a vegades no és acceptable des del punt de vista de la justícia social. Aleshores, quan posem totes aquestes crítiques juntes, acabem entenent que hi ha visions de redistribució que són completament necessàries. I aquest punt a mi m'agradaria destacar-lo. L'economia social de mercat és una versió de la socialdemocràcia que al mateix temps és una derivada del liberalisme. La situació, però, varia. A veure, la crítica del laissez-faire del segle XIX, aquells que consideraven que el laissez-faire és inacceptable, si mirem a internet i veiem l'economia social de mercat és un punt intermig entre el capitalisme i el social i la socialdemocràcia. No és cert. L'objectiu dels defensors de l'economia social de mercat era desenvolupar una perspectiva que reabsorbís la moral i la dimensió social dins del liberalisme econòmic. És a dir, l'economia social de mercat inclou la qüestió moral i la qüestió social dins de l'economia de mercat. I després explicaré per què. Perquè, esclar, els economistes normalment se'ns acusa de no tenir moral ni principis. I jo crec que els economistes han de ser morals. Sovint, però, aquells que fan diners se'ls acusa de no tenir cap tipus de principis. No hi estic pas d'acord. Els economistes socials de mercat creien que l'element moral i l'element social han d'emmarcar-se també conjuntament amb l'economia de mercat. Aleshores, probablement hi ha dues visions molt diferents del liberalisme, això segur. Probablement la millor caracterització d'aquesta qüestió des del punt de vista de l'economia social de mercat és el que ens va dir Olger. Intentaré simplificar l'argumentació, tot i que als alemanys no els agrada gens simplificar, i quan tenen un principi se n'inventen 7 més i 25 subprincipis. Però intentaré simplificar-ho per tal de tenir més temps després per debatre. Vaig a simplificar el que ens deia aquest filòsof, però fins i tot quan intento simplificar-ho és complexa perquè s'ho va inventar un alemany. Molt bé. Eucken ens diu, o es pregunta, quin és l'ordre econòmic perfecte en el marc d'una economia social de mercat? Des del seu punt de vista, el sistema econòmic ha d'inspirar-se en principis que distingeixin entre la formació i la regulació. El principi formatiu han de definir l'economia, la regulació i la gestió de l'economia del sistema econòmic. I el principi formatiu serien els següents. Primer punt.
primacia de la política monetària. La moneda s'ha de mantenir estable i aïllada de qualsevol influència política. L'economia social de mercat va inspirar l'estructura del Bundesbank, per exemple, que sovint són considerades com la principal contribució de l'economia social de mercat and the prosperity of Germany. A la prosperitat d'Alemanya, el Bundesbank es va basar en aquest principi de protecció màxima de la política monetària, de no manipulació de la moneda, del valor de la moneda. Si vols aconseguir més diners pels pobres, hem de posar més impostos als rics, no imprimir més moneda. Això és bàsic des del punt de vista alemany. Pardon, el Bundesbank va ser fundat en els principis de l'economia social de mercat. El Banc Central Europeu, en canvi, va ser fundat en els principis de l'economia social de mercat replicant el Bundesbank, però després hi van posar un italià, un molt bon amic meu, però ell té una altra òptica i va començar a fer servir el quantitative easing, no? No té res a veure amb el que hem dit abans. Els estatuts del Banc Central Europeu ens diuen que no pot haver-hi més d'un 2% d'inflació, que si tenim més d'un 2% d'inflació s'ha de limitar els diners en circulació. Però Mario Draghi va fer al revés. Va dir, hem d'augmentar aquest objectiu de dèficit del 2%, d'inflació del 2%, perdó. I jo dic, no, no, no era un objectiu, era un límit, és com amb el colesterol. No tenim un objectiu de colesterol, el que tenim és un màxim de colesterol. No volem arribar al màxim, és simplement el màxim, però vaja, Draghi és Draghi, i això és el que va fer amb el Banc Central Europeu. Però bé, el Banc Central Europeu, dèiem, també es va inspirar molt en el Bundesbank, el que passa és que més tard va anar cap a un altre sentit. Si volem entendre, però, per què l'economia social de mercat és important, ens hem de fixar en el Bundesbank i en el Banc Central Europeu, en els seus orígens. Un altre element que m'agradaria posar sobre la taula, en relació als principis que jo anomeno formatius. Hem dit, en primer lloc, política monetària estable, no permetre inflació. Molt bé. Remembered what was happening in Weimar when you had hyperinflation. Hyperinflation in Weimar, yes, means that you. Hi ha contextos d'hiperinflació. Què vol dir la hiperinflació? Doncs que anem a menjar a un restaurant i el preu ha pujat mentre sopem. És a dir, hi ha llocs en contextos d'hiperinflació. Els preus poden pujar fins i tot entre que comencem a sopar i acabem de sopar i hem de pagar el compte. I això és inacceptable des del punt de vista de l'economia social de mercat i del Bundesbank, com hem comentat abans. Anem al segon principi. L'obertura dels mercats era fonamental i, a més, havia de no estar limitada per qualsevol tipus de limitació. El mercat ha de ser lliure, diu l'economia social de mercat. Lliure d'intervencions de l'Estat i lliure de càrtels. Tercer principi de l'economia social de mercat. Un sistema eficient de drets de propietat, és a dir, protegir la propietat privada, condició fonamental per tal que hi hagi competència i per tal que es prenguin decisions econòmiques responsables. És per això que l'economia social de mercat es basa profundament en la seguretat jurídica. Si no tenim una seguretat jurídica pel que fa a la propietat, no hi pot haver economia social de mercat, ni economia de mercat, evidentment. Quart tema. Llibertat contractual. L'existència de la llibertat contractual és la prova fefaent de que hi ha competència econòmica, que no deixa de ser un prerequisit per l'economia social de mercat. Aquesta llibertat ha d'anar a l'objectiu de no limitar la competència. I aquí tenim una diferència amb el model dels Estats Units. És una diferència molt tècnica, per tant només us en faré un petit apunt. Imaginem, Coca-Cola va arribar a un acord amb Pepsi-Cola. Van decidir que la seva beguda no podia vendre's per sota d'un dòlar per ampolla. Això no és un contracte lliure. Ho sembla, en té tot l'aspecte, però en el fons limita la competència. Dèiem, doncs, els contractes han de ser lliures, però s'ha de limitar qualsevol política que vagi en contra de la competència. Per tant, la predefinició de preus ha d'estar plenament prohibida en el marc d'una economia social de mercat, perquè això limita la competència i, per tant, empitjora l'economia. Cinquè punt.
És molt important la sincronització. Això és un concepte molt alemany, a veure si us explica. Sincronització entre responsabilitat jurídica de les empreses i control de les empreses. Per Haeken, aquest principi es justificava tant per la igualtat com per garantir el funcionament d'un sistema competitiu. Perquè, esclar, d'acord amb una tradició molt arrelada al liberalisme, es considera que és fonamental que of limited responsibility. Principis de responsabilitat limitada prevalguin. Els advocats ho saben molt bé, en el segle XIX, quan les grans empreses, quan les petites empreses, millor dit, tenen plena responsabilitat, oi? Quan tens una cafeteria, si tens deutes, doncs venen i t'embarquen la casa. Tens deutes, doncs has de pagar amb la casa. En el segle XIX, abans fins i tot amb la companyia de la Índia, però bé, això és una altra història, deia, segle XIX, l'inici de les grans multinacionals, amb centenars de persones i milers de persones comprant accions. Doncs molt bé, aquí tenim un problema, oi? Imagina que jo compro l'1% de General Motors, per posar un exemple, o d'una altra gran empresa. Jo compro un 1% de l'empresa, però jo no sóc el responsable de l'empresa, no sóc el gestor de l'empresa. I si l'empresa fa fallida, doncs jo no puc fer-hi res. Perdré els diners, evidentment, perdré la meva inversió, però no vindràs a embargar-me la casa, perquè si no ningú invertiria en grans empreses, oi? Perquè sabria, perquè no sabem qui la gestiona ni com la gestiona. El principi del capitalisme americà té a veure amb la responsabilitat limitada. Perdo el capital, però no perdo la casa. I per Haeken això no podia ser, ell no ho acceptava. Evidentment, no argumentava que s'hagués d'eliminar les societats limitades, però no li agradava massa. Ell considerava que s'havia de ser responsable no només pel capital, sinó també per les pèrdues que generava el capital. Tenia, diguem-ne, una visió de capitalisme sumament responsable. Sumament responsable. Però, esclar, amb aquest principi mai no estaríem on som avui. No hi hauria hagut grans empreses, no hi hauria hagut Lehman Brothers, tampoc. Això és veritat, perquè els inversors s'haurien sentit responsables de l'empresa en la qual estaven invertint. Quan Lehman Brothers, per exemple, va fer fallida l'any 2008, va generar una recessió terrible i temible. Per cada dòlar real hi havia 63 dòlars darrere, imaginem-nos-ho. Van perdre moltíssims diners els inversors. Si anem a Monte Carlo, al casino, si vas a la roulette, la ràtio és 1 a 36. Vull dir que és pitjor que un casino, allò de Lehman Brothers. Però els economistes socials de mercat alemanys no volien aquest tipus de capitalisme. Ells deien, si inverteixes un dòlar, ets responsable per aquest dòlar. I punt. Molt bé. Sisè punt de l'economia social de mercat des de l'òptica europea. Pel que fa a les empreses públiques, com per exemple Ford, General Motors, en el seu inici, que de fet estaven controlades per una junta, oi? Doncs calia que la junta directiva tingués una responsabilitat jurídica directa. Avui, per exemple, si una empresa fa fallida, el CEO de l'empresa no és el responsable d'aquesta fallida, a no ser que hi hagi delicte penal. Des del seu punt de vista, sí. El CEO hauria hagut de respondre amb el capital per la fallida de l'empresa. Vinga, setè punt, i soc molt alemany, eh? Semblo més alemany que no pas italià. La qüestió de la política econòmica, la continuïtat de la política econòmica era un prerequisit per tal que els individus poguessin dur a terme decisions econòmiques racionals i per tal que també poguessin ser considerats responsables pels seus actes. Jo soc emprenedor. Imaginem que jo soc emprenedor i que tinc un negoci de venda d'aigua, d'aigua mineral. I, evidentment, hi haurà uns impostos que hauré de pagar i jo inverteixo uns diners en aquest negoci, tinc uns deutes, oi? Perquè he invertit uns diners. I dos anys després d'aquesta inversió, l'aigua mineral, doncs, no ho sé,
té el triple d'impostos que no pas en un inici. I aleshores, clar, evidentment faig fallida, la meva empresa farà fallida. Això és un problema. No hi ha seguretat jurídica. Quan jo inverteixo en un negoci, he de tenir una certa seguretat jurídica, bé sigui alt o baix els impostos, oi? Però no poden canviar cada dos o tres anys, perquè si no, clar, si faig fallida no serà culpa meva, serà culpa de l'Estat. No em poden demanar responsabilitats, perquè ha sigut l'Estat qui m'ha arruïnat. Si jo començo amb uns impostos al 20% i al cap de dos anys me'n claven 40%, doncs no és culpa meva fer fallida. Per tant, la seguretat jurídica i la política econòmica ha de ser estable, per tal que la gent pugui fer plans a mig i llarg termini. Aquests són els principis que hem dit formatius. Ara bé, ara anem a veure una altra qüestió, que és els principis reguladors, que té a veure amb els fluxos econòmics. Primer d'aquests principis. El primer principi regulador té a veure amb la següent qüestió, el que s'anomenen els monopolis naturals. Avui no tenim el problema dels monopolis naturals, tot i que algun n'hi ha. Els monopolis naturals, s'argumenta, han de ser gestionats per part d'algun tipus d'organisme que operi sota els conceptes de l'economia de mercat. Els monopolis han de combatre's amb polítiques nacionals. Hi ha molts liberals que consideren que els monopolis s'han d'eliminar. Ara n'hi ha que són naturals. Hi ha alguns aspectes a la vida que, no ho sé, són monopolis. No podem tenir 5 línies de tramvia o de metro en una ciutat, són monopolis naturals. El que és natural i el que no és natural va canviant amb el desenvolupament tecnològic. Quan nosaltres érem joves, la telefonia era un monopoli natural, per exemple. Avui ja no, perquè les línies de telèfon eren una infraestructura sòlida. Ara bé, avui, amb el wifi, ja no hi ha monopoli natural. Però sempre n'hi ha algun tipus. Els ports, per exemple, no podem tenir 50 ports a Barcelona. Per tant, hi ha un monopoli natural. El port de Barcelona és un monopoli natural. Tot i que hi hagi monopolis naturals, hi ha d'haver una autoritat independent que gestioni aquests monopolis naturals dins d'una lògica d'economia de mercat, és a dir, que simulin una economia de mercat. Segon principi regulatori, política d'ingressos. No sé si hi ha una traducció d'aquest concepte, d'income policy, és la política d'ingressos, entenc. Politique de revenus. En francès seria la politique de revenus. Oiken estava a favor de la redistribució dels ingressos i d'una lògica de redistribució dels ingressos que es basés en uns impostos progressius. La redistribució es justifica sobre la base de la dimensió social del sistema econòmic. Des d'aquest punt de vista, l'economia social de mercat es diferencia molt de les posicions contemporànies dels economistes neoliberals com Friedman o Hayek, austríac, que era molt l'amic de Mühlenhauer, Premi Nobel de la Pau de 1976. Doncs bé, des del punt de vista de Hayek, és a dir, des del punt de vista dels liberals anglosaxons, el problema és que això va en contra del principi de l'imperi de la llei, és a dir, que els ciutadans han de ser tractats de manera igual. Això ens ho deia Adam Smith. Adam Smith ens deia que hem de pagar el 10%, tothom ha de pagar el 10% d'impostos. Evidentment, si guanyes 1 milió d'euros, acabes pagant més, però sempre el 10%. El principi liberal clàssic considera que la taxació progressiva és una violació de l'imperi de la llei, l'état de droit, que diuen en francès, que diu que tothom ha de ser tractat igual, tots els ciutadans han de ser tractats iguals. Per què un ciutadà ha de pagar un 20% i un altre un 10%? I a més, considera que això té un efecte negatiu des del punt de vista de la commoció del capital i de la innovació. Això en els 70 i els 80 ho podem constatar. A Suècia, per exemple, avui
of income was 102%. Hi ha gent que paga un 102% dels seus ingressos, no el 99, no, 102% d'alguna franja dels seus ingressos. Això, evidentment, desincentiva molt l'emprenedoria, perquè, evidentment, s'enduen el capital cap a un altre lloc per no haver de pagar més del que guanya. Però, evidentment, ens calen polítiques de redistribució, no extremes, però sí que ens calen sistemes de redistribució. Molt bé, tercer principi regulatori. Ens cal un càlcul econòmic que prengui en consideració la importància de l'Estat. No és una qüestió de... A veure, aquest càlcul econòmic, no? La idea de que l'Estat pot calcular quants cotxes hem de produir, quantes tonelades de ferro hem de calcular. No, no és tant això. A França, per exemple, en aquella dècada, és el que anomenem el Pla Duplon, el Plan Econòmic, en francès ho diuen. Molt bé. No és la idea de Heuken, de dir, molt bé, ens cal un càlcul econòmic específic. No, no és el punt de vista socialista, francès, no. El càlcul econòmic, ens deien a la dècada dels 40, què és el càlcul econòmic? Doncs bé, és la interiorització dels costos externs, incloent els costos pel medi ambient. Si jo tinc una planta de producció de ferro, per exemple, jo produeixo ferro i contamino, és evident. Aleshores, quan costarà netejar el medi ambient? Quin és el cost social? Doncs el cost social ha de ser incorporat en el sistema impositiu de l'empresa de producció de ferro. Avui s'anomena l'economia socioecològica. És cert que hi ha determinats sectors que contaminen especialment i per tant cal introduir un impost mediambiental. També hi ha economistes que consideren que s'han de calcular tots els costos exteriors d'un mercat i interioritzar-los en el sistema impositiu. We are talking about the 40s, when the time was just to produce, who cares about pollution? I això en una era on a ningú no li importava el medi ambient. Els alemanys tampoc se les preocupen massa avui del medi ambient, de fet. L'any passat, Alemanya va produir ferro com mai i carbó. La senyora Merkel parla tot el temps del medi ambient, però utilitza un munt de carbó. L'any passat, Alemanya va utilitzar el volum més gran de carbó des de l'inici del capitalisme. Realment els importa molt poc el medi ambient, és una pura retòrica. Però molt bé, cal entendre aquest concepte de costos socials. Hem de calcular el cost mediambiental de les activitats econòmiques. Quan costa moure una persona de Sevilla a Barcelona, per exemple, a Espanya, em sembla... En el període de la industrialització alemany van moure milions de persones del sud cap al nord. Em sembla que aquí a Espanya va passar el millor. Va passar el mateix, vull dir. Això és positiu, però té costos socials, també, que han de ser coberts per l'Estat. No podem ser responsables i irresponsables per aquests costos. Tu no pots dir, molt bé, jo porto treballadors del sud, però m'és absolutament igual com visqui. No, hem de ser responsables. I també té un cost ecològic. És una lògica important, aquesta. És un element de responsabilitat molt important. Quina és la principal diferència entre el liberalisme anglosaxó i l'economia social de mercats? Tenim, d'una banda, les polítiques anticompetència. Per cert, segons l'economia social de mercat, millor dit, va ser l'economia social de mercat la que va moldejar l'autoritat europea anticompetència del present. Les polítiques de promoció de la competència són molt importants. L'economia social de mercat i els seus pensadors en recorden el que havia passat a l'Alemanya de preguerra. El 1897,
El Tribunal Suprem alemany ens diu que els acords de càrtel eren negatius per l'economia de mercat. El Tribunal Superior d'Alemanya, el 87, va decidir que s'havia de lluitar en contra dels càrtels perquè danyaven l'economia social de mercat, i això significava que se'ls podia denunciar davant del tribunal. I will send my mineral water no less than imaginem euro, que, molt bé, fem un acord de preus, de fixació de preus, i si diem que és un dòlar, i si tu el vens a 0,90 et puc denunciar davant dels tribunals. Price, euro. Preu mínim, un euro, hem dit. What's happened there? Well, this meant, so, in the following decades, Germany a la següent dècada, Alemanya es va convertir en el país dels càrtels. N'hi havia tot arreu, n'hi havia tant per l'aigua com pel ferro, en tots els àmbits. Durant la Gran Depressió, el 1929, els càrtels van reaccionar al descens de la demanda mantenint els preus elevats i despedint els treballadors. Fantàstic, molt bona solució. Quan hi ha una recessió, hem de baixar els preus, és evident. Això val un euro a l'ampolla, doncs no, ningú no s'ho pot permetre. Per tant, ho hem de baixar a 90 cèntims. És així com els mercats reaccionen, els mercats són flexibles. Ara bé, quan hi ha càrtels, quan ja hem arribat a un acord d'un euro, doncs hem de mantenir un euro, oi? El preu, i acabes amb fer evidentment. I aquest va ser un dels motius pels quals la Gran Depressió va ser tan terrible i per un dels motius pel qual hi va haver tant atur. L'economia d'Alemanya, hi havia moltíssima fixació de preus, no hi havia ajust de preus, ajustament de preus, per tant va ser un desastre absolut. Doncs a la llum d'aquesta experiència, l'economia social de mercat i els seus pensadors arriben a la conclusió que l'única manera de prevenir els sistemes de mercat de fracassar, és a dir, que acabés amb una situació d'intervencionisme màxim, així com amb la República de Bismarck, on els processos econòmics estan vinculats amb la política econòmica, era doncs mantenint la competència eficient. Hi ha dues maneres diferents d'entendre la competència. Perdoneu, hi ha un problema tècnic, anem a intentar resoldre-lo immediatament perquè no s'ha perdut el so, un momentet. Sorry, what is the outcome of the European Court of Justice? You Google, you have a monopoly. 95% of research is doing on Google. And then you have applications. Ha tornat el so, molt bé. Avui en dia tenim aplicacions. So you have a system which is tenim un sistema que està monopolitzant, dèiem, the market, el mercat. And nothing is left to your competitors. Nobody can no come and compete you. No poden venir. L'únic que pot competir avui és Google. Molt bé. I això és negatiu. Això ha de canviar. For example, you have not to give free hem de donar aplicacions gratuïtes Google a tot arreu, perquè si les aplicacions no fossin gratuïtes, doncs hi hauria un mercat competitiu. N'hi hauria de més cares, n'hi hauria de més barates, etc. L'argument del Tribunal Europeu i de la Comissió, la Comissió ha establert una multa per Google. I què diu Google? Diu, per què em poses una multa? La gent està molt content amb el servei que ofereixo. Els ho donem tot gratuïtament. Fins que la gent de 95 anys també fa servir Google. Tothom fa servir Google, perquè és gratuït per tothom. Estem en un món Google. Avui tothom està content amb Google. És eficient des d'un punt de vista econòmic.
fan, baixar els costos de la tecnologia. Per tant, per què hi hauria d'haver un mercat obert a la competència? Well, American, you don't understand that. Els americans no entenen el motiu pel qual això és així, perquè la llei anticompetència als Estats Units és molt diferent. Allà diuen que el sistema és bo per la gent i tothom pot, en teoria, inventar-se un algoritme i fer competència, doncs tot funciona. Ara bé, des del punt de vista de l'economia social de mercat, no. Des del punt de vista de l'economia social de mercat, ens cal que sempre hi hagi un sistema obert a la competència. I això no és el cas avui en Google. Què vol dir competència? La capacitat de competència no té a veure amb l'eficiència econòmica, sinó amb la moralitat, té a veure amb la moral. Tota aquesta gent, Immanuel Kant, of morality, as universal. Jo crec que Kant, que definia la moral com quelcom universal, no? És molt interessant el seu punt de vista. Després hi ha el punt de vista utilitarista, que diu, si funciona, ja està bé, no cal que hi hagi moral. Quina és la diferència entre Kant i un enfocament més utilitarista? Molt senzill, moral o no moral? Aquí a la taula hi tenim un kantià i un utilitarista. Al cap i a la fi tenim dues pomes, una gran i molt maca, molt brillant, i una petita. L'utilitarista agafarà la gran. I el kantià dirà, espera't, espera't. Per què m'he d'esperar, dirà l'altre? Doncs t'has d'esperar, perquè quan esculls quelcom, quan esculls un producte, estàs prenent una decisió i no només has de pensar per tu, has de pensar des del punt de vista de què és bo per tothom i no només per tu. Això és cristià, al cap i a la fi. Has de pensar en tothom. I l'utilitarista dirà, què? Què m'estàs explicant? No t'entenc. Tu quin hauries escollit? Li diran al kantià. I el kantià dirà, a veure, des del meu punt de vista, jo hauria escollit la poma petita, perquè la poma petita ja m'alimenta i també penso en els altres. I l'utilitarista dirà, ah, molt bé, doncs queda't la petita i jo em quedo la gran i estem tots contents. So, this is the point. El punt de vista alemany, oi? La competència és molt diferent. La competència és una qüestió de sistemes, o perdó, de drets individuals. No, no, no és una qüestió de resultats, és una qüestió moral. No és que Google va molt bé, d'això no n'hi ha cap dubte, però evita la competència i això no és adequat. Un altre punt de vista importantíssim de l'economia social de mercat té a veure amb la qüestió moral. Evidentment, passaré de puntetes perquè és un tema força complex, però vaja, m'hi vull referir. Tots aquells que defensen l'economia social de mercat eren o catòlics o protestants. Derer, per exemple, catòlic. No, no era catòlic, perdó, era protestant. I Müller-Harmer ho va destacar molt clarament, va dir, l'economia social de mercat no es va derivar de creences religioses, no, però era i és influïda per la moral cristiana. I això no és el cas del liberalisme anglosaxó. As regards to the value of individual persons, who was to be recognized beyond his economic capacities, so human persons... No es reconeixen les persones només enllà de les seves capacitats econòmiques, és a dir, no és només una qüestió de diners, sinó que tot humà és humà. Encara que no tinguin diners per comprar, són humans, mantenen la seva naturalesa humana. I també hi ha la qüestió dels judicis morals i de l'ètica cristiana. I la comprensió dels sistemes econòmics com un marc per donar resposta a aquestes necessitats humanes i no com un món d'acumulació. Els defensors de l'economia social de mercat consideren que no es pot dividir l'economia de la moral. Han d'anar entrelligades. L'economia... The Economist, the newspaper. El diari, The Economist. He was founded by Walter Bagehot in 1856. And Bagehot, founded The Economist, the Bible. El fundador de l'Economist, la Bíblia dels homes de negocis, oi? Sí, és com la Bíblia dels negocis. And one of his famous statements was that té una cita molt interessant. In the depth of this earth, no true British gentleman never... Diu, els britànics mai no
mai no tenen pena quan mor un economista, perquè els britànics, o millor dit, els economistes són considerats com gent sense moral. Si guanyes diners, no tens moral. És la visió anglosaxona del món. It's a duty to be és com si fos homeless, without caring. If you és com make si per money, guanyar diners no poguessis tenir moral. Si fas diners, no preocupis perquè ja estàs fent el bé. No, the no és així. Is strictly divided la moral from the economy, doncs, of the deriva de l'economia. La idea de l'economia social de mercat no és aquesta. It was a point of l'economia social de mercat Kantin. Té a veure it was amb a point la filosofia kantiana i també amb l'eficiència. If you left perquè behind si some people, deixem a la gent enrere el sistema econòmic,